Bueno, Laura Redondo ha acabat el seu campionat a la qualificació de Martell sobre el 67, quasi bé fregant el 67, tres llançaments molt semblants. Ha faltat la puntilla aquesta per pujar una mica més, no? Sí, bueno, al final és això, no? Són tres llançaments per sobre el 66, que és veritat que no és ni el que esperava ni el que volia, no? Al final fico el primer per sobre el 66 i bueno, va, per fotre algun endins. Faig el segon, intento arreglar coses, les arreglos, però sembla que no. I intento arreglar el tercer i ja et dic, són tres llançaments que són diferents entre ells. Anava buscant coses per intentar llançar una mica més junt, no? Relaxar-me una mica, anar més suelta, àmplia, però bueno, sí que és veritat que són 66 altres llançaments i sí que et mentiria si no estigués enfadada. Aquesta temporada has passat dificultats perquè has tingut una operació, que ha sortit bastant bé, ha sigut una mica irregular, has anat al 71, 69... com venies aquí? Com estaves de moral? A veure, sí que és veritat que el que tu dius, al final és un any que he passat pel quiròfan, no comptava d'estar en el nivell que sigui en el 71 que he llançat, sí que he comptat això, però bueno, una vegada vaig llançar el 71, perdó, després va anar a la Copa Europa de seleccions, i sí que és veritat que allà vaig, bueno, un petit percance en un peu, i això m'ha fet arrossegar una mica les molèsties, no?, durant un parell de setmanes, tres. Però bueno, ara ja estava tot superat i crec que bueno, ara estava bé. Sí que és veritat que no estava potser per fer 71, no? Però uns 68, 69, 70 crec que sí que hauria d'haver-ho fet fàcilment, per dir-ho així. Bé, doncs res, només et donem molts ànims i l'any que ve esperem veure't a París. I també primer obtens un europeu, no? O sigui, sí, que primer està l'europeu de Roma i després estan els Jocs. Que al final l'objectiu, no? Tornar a sentir-me una miqueta més competitiva, no? En comptes que el martell tira a mi, tira jo del martell, no? Jugar amb ell, sentir un altre cop que tinc el poder, no? Per dir-ho així, i intentar estar a París i a Roma, no? I intentar lluitar per llançar una miqueta més allà. Segur que sortirà bé. Molta sort i moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres.